Bon dia. Què tal? Hola. Bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. M'han dit que ets un tardón, eh? Què tal? ¿Estás, Mili? Hola, Gabriela. ¿Qué tal? Continu, hombre. Què tal? Ja estàs. Què passa? D'on s'ha anat a posar? Tota la passejada circular. Sí. Aquesta és una que és preciosa, eh? No sé cómo explicarlo, no me hacéis caso ninguno. I aquesta parada per esmorzar? Anar cap avall, sí, has anat avall. He anat a buscar la Marianges perquè no sé què. S'ha tornat algú? Saps que no pot prendre llet? Oh, és que nerviós. I cafè llet encara és pitjor. I després ha pres un entrepà i un Un tallat. entrepà, Un entrepà, una cervesa i un cervesa tallat. freda. Que jo la beguda freda no la poso. A ver, que por el lado de Francia también podemos ir, ¿eh? Pero por el lado de Francia seguro que hay más subida, ¿eh? No es lo mismo. O sea, por el lado Vallespí, però és de ponent. Aquí ens toca el sol, depèn si voleu ombra o sol. Sol español. La ombra i el fred que és el que hi ha en els gabachos. I davant també passa l'altre camí que es troba més amunt, allà davant, a l'esquerra. Yo he venido cargado de ropa, acordándome del día de Tamuerto, del día del Cádiz, que estábamos en el refugio. No, no fui. A Serra de Llancers, Què hi ha a sota el Puig Pedrós, per exemple? Joanetes, per una banda, i per l'altra banda Osona, que hi ha el coll de Bracons, a sota. Osona, o sigui, aigua freda i tot és... Hotel Ramblanc, Sí. Aquest sí que el... està molt bé, que també Sí, sí, aquest el conec. Aquest el conec, està bé. està baix, allà a prop de l'albergue de la Generalitat. Sí. Està de conya aquí l'ombra. Està de conya. Això per d'on has baixat tu, per aquella banda que és més. Tira, cap allà, tira. Sí, ahí hay que subir. Aquí també va bé. Vas bé? Tinc un problema de verte. Cuidado ahí, que ahí hay molta hojarasca y no hi ha Hay uno que ya tira el bastón de mando. Dimite. Ara ja no. Ara ja no està. Al taller. José María está acostumbrado a lidiar con cosas más peligrosas que estas, ¿no? Aviones i Sí, por eso lo digo, guerrillas, sí. Marketing de guerrillas. faldilles cortes. Cuidado. Venga, la PM. Volem un plano per la PM.
Quina malla que tinc, que arrossego. Vas contactar amb el Pardo, el petitoner. Que no hi has anat mai. Bajar es fácil. Cuidado, Bajar es fácil. No, que la fulla rellisca. APM, APM, vinga, Si haguessis dit la tarifa m'hi tiro, però clar, un vídeo per l'APM. Qui vol sortir a l'APM? Pues tú deberías llevar un walkie si vas la última, ¿eh? Sí, vas bien. Tengo mi estilo. ¿Mejor o peor? la manera és allà sota. La manera. La mener, que diuen els francesos. Quina escala tens? Jo en tinc una altra d'una altra. Collada fonda, poder estem ja a la collada fonda, que no encara. Estem per aquí. Aquesta zona d'aquí.
Espera, que si tienen más ayer, Carla, ya. Déjame jersey, ya verás cómo viene. Y lo traigo aquí a la gente. Además, a ver si va a pasar algo, verás tú. Y nos vamos a arrepentir del historia. Déjame jersey. ¡No! No hay ningún vaco. No suena nada. Ya. Las vacas del pueblo ya se han escapado. Casco del Leo. Caca de vaca. Ya se ha cagado. Ahí no llegamos a Es menú, cambio. Mira esta más. Aquí medio la larga, pero Sí, hombre, sí. Media horita. 2:45 hem començat. Després sí, ríete, però al principi... Cuidado que se acaba la carretera. Ahora paso normal. Sí, sí. Dice, soy de Alicante. Ahí no llegamos a Es menú, cambio. mira esta más. Aquí medio la larga, pero Sí, hombre, sí. Hi ha molta gent que sempre té la... Portem 20 minuts. Media hora paso normal. Sí, sí.